No deixem les relacions entre la Garrotxa i el Pla de l'Estany, en aquest cas en l'àmbit de la comunicació viària. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha adjudicat per un import de 13,3 milions d'euros les obres de millora de la carretera de Banyoles, una actuació que afectarà a 8,5 quilòmetres entre Cornellà de Terri i Serinyà, amb la implantació d'un tercer carril per facilitar els avançaments amb seguretat i un separador físic central que reduirà el risc de xocs frontals, a banda de millorar els enllaços i les incorporacions i sortides a la carretera. Es preveu que els treballs comencin durant el primer trimestre de l'any vinent amb un termini d'execució d'uns 16 mesos. Que aquesta obra doncs, és necessària i urgent que es faci. Nosaltres l'hem vetllat, jo personalment també molt amb la, Generalitat, sobretot amb el director general de carreteres, el senyor Xavier Flores, que li tinc que agrair també doncs, la, la feina feta i que finalment s'ha doncs, pogut arribar en aquest, eh, ja en aquest procés ja d'adjudicar-ho, però una quantitat em sembla que eren uns 13 milions d'euros, si no recordo malament. Eh, bueno, per tant, una obra important que s'executarà, s'està executant el tram, aquest és Cornellà-Serinyà, la variant de Banyoles, l'altre és Serinyà-Basalú, que ja s'està començant.